l'oportunitat d'estar en un entorn tranquil, sapiguent que tens la teva gent propera bé i amb salut, i aquests dies no haver-hi distraccions a l'exterior, el que m'està portant a mi és a poder-me centrar en la creació. Aquests 2 darrers anys m'he centrat molt en una investigació, en un coneixement sobre memòria històrica, i és un treball que estic seguint fent. Això m'ha portat, crec, a entrar com en una part fosca, tant de la història com que gairebé m'ha obligat també a investigar la pròpia part fosca, la pròpia part desconeguda d'un mateix. I aquesta part fosca, ara mateix estic visquent-la com que no és un moment, no és aquelles coses que la societat diu això està bé o això està malament, no? És més tots aquells bloquejos, tota aquella part que per motius culturals o socials o de la família o de l'entorn van portar a no deixar-los créixer, no? I és aquí on aquesta castració, potser, de l'expressió, estic ara mateix una mica investigant. El fet de no conèixer i de no haver acceptat tota aquesta part, tots aquests trets propis, et porta a sentir-te que quan tens la necessitat d'expressar-te estàs partit, no? Estàs en una dualitat que no et permet realment ser al màxim d'entregat amb això, amb la peça que estàs fent, o al final amb la vida quotidiana. Perquè tots aquests trets, tot això que ha quedat ocult, tot això que estàs buscant, al final no és que no hi sigui pel fet de no veure'l, sinó que realment hi és, però està més amagat, i totes aquestes sensacions es queden en una part de l'inconscient i acaben sortint en el moment que menys t'ho esperes moltes vegades. I aquest moment propi, individual, intern, crec que té molt a veure també amb l'extern, crec que té molt a veure amb aquest moment ja dels darrers anys, però exageradament aquests dies de confinament on tens l'oportunitat, o converteixes aquest repte en una oportunitat de transformació. Per tant, també, d'alguna manera, crec que socialment, que com a comunitat, que com a éssers humans, igual és un regal també el que ens està passant, l'oportunitat de replantejar, cosa que ja els creatius, la nostra feina és segurament ja aquesta, no? Però a nivell de comunitat o jo ho visc, o vull pensar que pot ser una oportunitat perquè ens plantegem i ens replantegem des de l'essència el que fem, el que som com a comunitat, i amb una mica de sort puguem construir una nova manera de viure, de conviure i de tractar-nos tant entre nosaltres com al final amb tot el planeta.